Molt bona tarda, veïns i veïnes. Comencem, si els hi sembla, aquesta audiència pública i fins al moment tenim, fins aquest moment, 12 paraules. No se sent? No? Bona tarda. Bé, molt bona tarda. Deia que els donem la benvinguda a l'audiència pública i, sense més preàmbuls, comencem amb el torn d'intervencions. Fins ara han demanat... Ah, perdó, sí. Teníem... El primer punt és l'aprovació de l'acta que han tingut a la seva disposició, no? I si hi ha alguna observació que tingui algun dels presents que van fer ús de la paraula en la darrera audiència pública. Bé, doncs, si no hi ha cap observació, donaríem per aprovada l'acta de la darrera audiència pública i passem a les diferents intervencions que han estat demanades per escrit amb anterioritat a l'inici d'aquesta sessió ordinària, que han estat 13 paraules demanades i, per tant, ho farem en torn de 6-7. Primer començarem amb un torn de 6 paraules que els hi pregaria que fessin unes intervencions no superiors a 5 minuts, per tal que tothom tingui temps per intervenir en un temps raonable. Jo crec que 5 minuts és moltíssim per explicar totes les peticions o les observacions concretes. I un cop que haguem fet aquestes 6 primeres intervencions, l'equip de govern respondrà a aquestes intervencions i passarem a un segon torn amb les restants paraules. També els hi llegeixo quin és l'ordre en què s'han demanat les paraules perquè les persones puguin estar ja més o menys situades en quin és el seu ordre d'intervenció. Primer intervindrà la senyora Susana Vera, després la senyora Cristina Martín, el senyor Sergi Gázquez, el senyor Felipe Mayoral, la senyora Concepció Pérez i la senyora Elena García Romero. Aquestes serien les 6 primeres intervencions. Per tant, comencem per la senyora Susana Vera, sisplau. Sí, ara sí. Em dic Susana Vera i vinc en representació de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs. La nostra exposició de fets és que des de fa bastant de temps s'observa un increment al barri d'Hostafrancs de botigues i bars on ens venen i es manipulen aliments frescos, fruites, verdures, etc. S'ha pogut comprovar que alguns d'aquests negocis no tenen la cura higiènica i sanitària que caldria. Els transports trasllats en condicions dubtoses com camions no refrigerats o bicicletes. D'un dia a l'altre es baixen persianes i no es deixen els aliments a neveres i refrigeradors. També venen pa. Alguns d'aquests locals han fet obres i reformes en porta tancada i en cap de setmana. Llavors, la nostra petició és que per tot això exposat sol·licitem informació de quantes inspeccions s'han fet i si s'han obert expedients. Cal tenir en compte que la manca de normes d'higiene pot comportar malalties i proliferació d'insectes i rates. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè. La senyora Cristina Martín. Sí, hola, bona tarda. A l'última audiència que es va fer a principis de desembre, jo vaig fer constar el meu malestar per la poca implicació i manca de predisposició del nou consistori de cara a la nostra associació. A dia d'avui encara no hem pogut tenir una reunió amb l'actual regidor i no serà per falta de temes a tractar. Els jardins de Can Mantega, els carrers Melchor de Palau, Guitart, la recuperació de l'edifici de la cooperativa model del segle XX,
el seu entorn, la possibilitat de connexió amb l'Avinguda de Madrid, el concepte futur dels camins escolars i carrers per vianants, de connexió amb el barri, amb l'ambulatori, l'hospital d'infants, etc. Repeteixo un altre cop el nom de la nostra associació, per si no us recorden, és Associació de Veïns del carrer Joan Güell i Rodalies. Creiem imprescindible el tracte directe i efectiu del regidor amb els veïns i les seves entitats, que després es poden derivar als tècnics oportuns, però aquests mai poden assumir la responsabilitat, la direcció i la relació directa entre l'alcaldia i la ciutadania. A veure si aquest cop tenim més sort. Aquella audiència varen parlar de les obres que s'estan realitzant als jardins de Can Mantega. Acceptem les disculpes del districte per al lapsus del senyor regidor que es va referir al carrer de Can Mantega i al seu deficient procés participatiu, quan les obres de remodelació que s'estan portant a terme són dels jardins de Can Mantega i el procés participatiu per definir com havia de ser la plaça va ser un model de col·laboració entre ajuntament, entitats, comerços, etc. i de participació ciutadana, tant per l'altra participació com per al seny i coherència de les opinions aportades. Com vam acceptar les disculpes dels districtes en el seu dia per haver realitzat un projecte per la plaça que per motius d'una manca de comunicació entre diferents departaments de l'Ajuntament per tractar-se del final d'una legislatura i tenir en portes la campanya de les eleccions municipals i altres motius, no va ser un model de procés democràtic i participatiu. No volem aturar les obres i modificar el projecte, volem que les coses es facin ben fetes i amb seny. I posem de manifest l'actitud prepotent i antidemocràtica del districte en aquest tema. Després d'expressar les nostres queixes en tres consells de barri, dos comissions de seguiment, una audiència pública, els nostres representants no sabíem que els veïns no estàvem d'acord en el projecte i calia fer unes petites adequacions del projecte executiu a la realitat física de la plaça. Quan es posen polítics i tècnics al bé que van les obres, donades les reunions de tècnics i representants de l'empresa constructora amb els tècnics i representants polítics del districte, no troben a faltar els tècnics i representants dels veïns? Quan es va acabar l'audiència, la consellera d'Urbanisme de Sants em va dir perquè si és que no ens havien avisat per fer les visites d'obra a la plaça conjuntament. Jo li vaig respondre que només vam fer la primera i bueno, han passat des del dia de l'audiència fins ara i encara tampoc no hem fet cap més. Evidentment, si haguéssim fet aquestes visites, no s'haguessin permès que tenint una plaça gran com és Can Mantega, l'espai per jugar als nens fos un tan petit, limitat respecte a l'edat dels nens, no s'hagués permès que l'espai per als gossos fos més petit que l'espai central de la plaça, pues al ser lliure i més ample ja sabem on estaran els gossos, sols i els amos xerrant. No s'hagués permès que les escales de baixada del costat de la font no tinguin rampa i ens trobem amb un fanal. No s'hagués permès que les taules de ping-pong estiguin tan mal col·locades que si jugues una mica enrere et tinguis de ficar dins del parterre. No s'hagués permès la manca de bancs, encara que suposo que falten per col·locar. No s'hagués permès una il·luminació que no s'adequa a usos dels diferents espais de la plaça, encara que sembla que anem a enredarir les obres per solucionar problemes de llum i altres coses que imagino que abans de la inauguració es modificaran. Si hi ha alguna cosa que no entenc, prefereixo que m'interrompi i li explico. Així no cal esperar el torn de respostes quan no aclarim res i no puc tenir el dret de rèplica. Tot això és manca de previsió o són defectes del projecte? I com encara que no fem visites d'obres, sí escoltem i som portaveu de les opinions dels veïns. Uns transmeten algunes preguntes i comentaris que corren per al barri. Primer, seguretat. Per què la voravia metàl·lica que separa la vorera del parterre sobresurt de la vorera? En tots els carrers i places està a nivell. El fet de que sobresurti pot actuar com un veritable ganivet davant de la caiguda d'un nen, un ciclista o un vianant. Està coberta la responsabilitat i assistència i què s'ha de fer en cas d'un accident? I? Bueno, fins que acabi. Home, és que si no, si tenim una audiència cada 3 mesos i no puc exposar...
Quin sentit té enfonsar la plaça per provocar un mur, el desnivell i la barana, barrera, de l'esplanada de davant de l'església? A més de provocar una barrera, l'enfonsar la plaça pot crear veritables problemes de drenatge, ja que abans la plaça tenia una pendent uniforme cap al carrer Rosés. Per què no s'ha col·locat una rampa junt a les úniques escales de la plaça junt a la font? A l'espai entre les escales i la zona de jocs infantils ja estava formigonat en el que pensàvem seria una rampa. Es va repicar el formigó i ara s'obliga les persones amb mobilitat reduïda i els cotxets de crios a accedir a la plaça i a la zona infantil per les entrades dels carrers Melchor de Palau o Torrent Perales. Sabeu per què els passos de vianants són més estrets a la part sud de la plaça junt a les pistes de petanca i a l'espai de gossos que a la banda nord? Perquè es van marcar les pistes de petanca de 3 metres que no eren reglamentàries. Es va tindre d'agafar un metro d'aquest espai per poder-les fer reglamentàries. A l'estat en què es trobaven els jardins, de tot és conegut que era conseqüència de la falta de manteniment. Davant la quantitat i del tipus de plantes que s'estan posant, ja comencen a creuar-se apostes entre els veïns quines de les plantes, com l'entrenador del Madrid, no arribaran a menjar els turrons. Hem preparat un dossier fotogràfic perquè tothom pugui veure imprès el que els responsables de l'obra no veuen sobre el terreny. Tot aquest desànim i queixa que estic fent en aquests moments no és més que l'impotència de comprovar que estem manats per algú que no sap interpretar el que és un procés participatiu, que aplica a la seva conveniència a la democràcia participativa, que no ens vol escoltar i dirigits almenys en les obres de Can Mantega per algú que no té ni idea del que és desenvolupar un projecte d'aquesta importància. I al final acabem dient, com sempre, no sé per què t'hi fiques si al cap i a la fi faran el que vulguin. Senyor Sergi Gázquez. Benvolgut regidor, consellers i companys del districte. Bona tarda. Avui li voldríem plantejar tres qüestions importants que porten massa temps sense resoldre. Actualment, al barri del Poble Sec hi ha hagut un augment dels robatoris i furts. La nit continua exactament igual. Augmenta la venda de llaunes al carrer Nou de la Rambla, augmenten els tacs, que són les pintades amb persianes i portes, augmenten les defecacions de gossos. En definitiva, la cosa no es millora, sinó que empitjora. També s'ha detectat una manca total de guàrdia urbana, tant en els requeriments dels veïns com en la seva presència al barri. No obstant, sí que hi ha hagut un augment dels controls d'alcoholèmia, cosa que creiem que està bé, però pensem que seria més necessari que aquest esforç es dediqués a una major presència de la mateixa en els carrers del Poble Sec. La gent ha de ser considerat com una eina de confiança i seguretat pel ciutadà. Per tant, reclamem, en primer lloc, un augment de la policia de proximitat de manera efectiva, ja que ara és totalment ineficaç i merament testimonial. I en segon lloc, voldríem saber quines han estat les mesures concretes que s'han pres per evitar aquest augment de robatoris. D'altra banda, en el barri del Poble Sec, una de les epidèmies més grans que tenim són els cotxes d'autoescola. Hem detectat més de 40 autoescoles diferents que venen a fer pràctiques al barri. Això provoca, a banda d'un caos de mobilitat, un perill pels veïns i les veïnes, ja que aquest volum de trànsit dins del Poble Sec fa que el número de possibles atropellaments creixi potencialment. Voldríem saber si des del districte s'entomaria aquest tema elevant la seva veu a qui correspongui. Finalment, dues qüestions d'urbanisme. Per un costat, un cop més demanem que es posi en marxa la segona fase de la reforma del paral·lel. I finalment, voldríem saber si el districte té previst en un breu termini de temps enllestir l'arranjament del carrer Piquer, que actualment està molt deteriorat. Així mateix, el passeig de Montjuïc, carrer Vila-Vila i carrer Carrera segueix en ple segle XXI havent-hi cablejat aeri. Demanem que el districte faci retirar d'una vegada per totes aquest tipus de cablejat dels nostres carrers. Per últim, volem fer constar en l'acte que la Unió d'Associació de Veïns del Poble Sec assistim a totes les reunions que convoca el districte. Segons serveis personals, això no és així. I una cosa que no estava prevista és que s'ha aprovat l'acte de l'anterior audiència pública, però no hi ha actes. No sabem si es poden trobar a algun lloc, però aquí no hi ha actes. Hi ha un cartell que s'ha d'enviar que l'enviareu per correu, però...
Bé, doncs, gràcies. La següent paraula és del senyor Felipe Mayoral. Endavant. Gràcies, noi. Buenas tardes a todos y a todas, tanto conseller y vecinos. Y me gustaría empezar diciendo que el día 23 de este mes tuvimos una reunión con el señor Xavi Ferrer y una técnica de prevención, y fue una reunión, según nuestro pequeño mundo vecinal que tenemos ahí, bastante positiva. No puedo decir lo mismo del gran jefe para mí, como es el señor regidor, que la que tuvimos, la que nos concedió en 10 minutos, tenía otra y se largó. Voy a empezar diciendo, y lo voy a seguir diciendo en todas las audiencias públicas, hasta que no se reparen la mayoría de las pequeñas cosas, y ya nos han dado indicación de que algunas se van a ir haciendo paulativamente. Pero hay cosas que no sé si es que se entiende en el consistorio, en los técnicos o en yo no sé quién. Como por ejemplo llevamos pidiendo casi más de medio año unas placas de prevención para los nanos y noyas de nuestros colegios, y todo se basa que tiene que haber un camino escolar y yo no sé qué historia, cuando en algunos puntos de nuestros barrios sí las hay ya. Eso en primer lugar. Si no prevenimos antes, ¿qué prevenimos? Cuando haya alguna desgracia, por ejemplo. Esto por un lado. Y si el camino escolar tiene que ir a través de un proyecto, un programa o lo que sea, pues hagámoslo. Pero vamos a prevenir primero. Los otros puntos son, hace ya también, antes de llegar ustedes, y eso los tienen escritos, son que en el carré, zona franca, con minería y fonería, cada vez que llueve se crean unos charcos bastante molestosos y se crean precisamente donde se tienen que recoger las aguas, no en las vertientes. Otro de los puntos, que estos son últimos ahora, por eso están a través de IMEN y tal, es que hace un mes y pico pedimos un aumento de iluminación en el local porque hay unas talladistas que están haciendo unas faenas que tienen que tener más luz y una barandilla de unos 2 metros de larga porque son mayores y tienen que subir 5 escalones o 6. Solamente esto. Espero que esto se vaya solventando con el tiempo. Luego había otra cosa. Nos han comunicado que parece ser que ya para la parte que vivimos nosotros de los barrios de la Marina, no hay más banco, no sé por qué. No hay más banco para que se puedan asentar nuestros mayores y quien crea conveniente. Y esto son las pequeñas cosas y yo las seguiré pidiendo en cada audiencia y yo le pediría a los técnicos, al político, a quien le corresponda, que al menos, porque como bien sabe aquí el Xavi, le dimos una demostración de las que ya se han hecho, y se lo hemos demostrado, que nos lo comuniquen por escrito y no esperemos a la audiencia siguiente para que sigamos demandando estas pequeñas cosas. Y por último, perdón, porque ha sido cosa de 2 vecinos, no de más. ¿Pero se han fijado en eso? No sé por qué. ¿Saben ustedes que en nuestra zona hay 3 parques que se cierran de noche? Uno es la llamada Carbonera, el otro es el de los derechos humanos o cosas de estas, y el otro es Can Sabaté. Bueno, pues de la Carbonera y el Can Sabaté se abre a las 8 de la mañana y el otro se abre a las 9 y media, no sabemos por qué, es la reflexión que han hecho, no lo sabemos. Y ahora, si me lo permitís, voy a hacer una pequeña reflexión sobre el plenario del día 3. Hubo un grupo que presentó una propuesta. Los demás votaron de una manera, de otra y de otra. Yo quiero darle las gracias a todos los grupos políticos, incluyendo los que están ahí representándonos, que ejercieron un derecho que les corresponde y creyeron conveniente. No puedo decir lo mismo de unos colectivos o de unas personas, incluyendo aquí a la compañera o a la señora Esther Pérez, que sí sacó a relucir reivindicación de unos colectivos y no sacó la reivindicación que nosotros llevamos años solicitando, que sería lo más justo.
Pero bueno, eso es lo que quedó y yo ante eso les doy las gracias a todos porque ejercieron lo que debería. No lo mismo a los compañeros llamados juventud que quieren enfrentarnos como ya hicieron cuando estuvo la señora Colau en nuestro barrio. No, no enfrentamientos jóvenes y mayores, sí entendimientos y diálogo, que es lo que nosotros pedimos, nada más. Muchas gracias. La señora Concepció Pérez. Bona nit a tothom. Els punts, avui represento a l'Associació de Veïns d'Hostafrancs també. El primer punt és una reiteració ja sobre el manteniment i la seguretat al metro de Barcelona i a les zones nostres, evidentment, d'Hostafrancs, Sants, el nostre districte. Continuen tenint un treballador cada tres estacions. Hi ha moltes estacions, tant del nostre districte com d'altres, que no tenen a ningú. Això s'hauria de parlar seriosament amb les cúpules, de que això, primer teníem una persona a cada estació, i ara no hi és això. I es va externalitzar la demanda d'auxili, o sigui, hi ha cada, per exemple, tenim una persona a l'estació de Sants i a Tarragona i a Plaça Espanya no hi ha ningú. Vull dir això, abans hi havia sempre una persona. Després, alguns temes de manteniment ens han arribat de que no es fan com caldrien. Bueno, tothom, l'Ajuntament suposo que està informat per diverses coses perquè hi va haver-hi dos dies de vaga importants que tothom se'n va assabentar i suposo que entre les reivindicacions coses d'aquestes hauran sortit. Però nosaltres com a veïns pensem que això és una cosa molt important. Es va externalitzar també el servei d'informació, la qual cosa també és un altre problema, perquè arriba allà, aquests ho han de comunicar i si algú li passa alguna cosa es perd temps. Això, sisplau, amb calma, però amb pressa, m'heu entès, oi? Necessitaríem que després ens ho estudiéssiu bé perquè és molt important per la ciutat això i pels nostres barris, evident. BCM, el segon punt és BCM, els pàrquings, continuen sense enviar les targes que l'Ajuntament enviava a la gent com una acumulació d'hores que li sortien gratuïtes i ho van enviar i es renovava i s'enviava directament. Aviso a tothom que s'ha de reclamar per la targeta, s'ha de reclamar per internet. M'han dit això, hi he trucat tres vegades i finalment perquè es veu que han tingut problemes per enviar-les i si no les reclames per internet no te l'envien. Aquesta targeta és aquella que es posa, tu vas a pagar el pàrquing, la poses abans, t'acumula hores i quan tens unes hores doncs et fan una rebaixa. Això es va fer per fomentar l'ús de pàrquings, del BCM, dels pàrquings municipals. Després, al carrer Mallorca, entre Tarragona i la plaça dels Països Catalans, tenim tota la vorera desfeta. I allà algú s'hi deixarà el peu, s'hi deixarà la cama, perquè han començat a saltar totes les rajoles. Això, sisplau, aviam si es pot arranjar, encara que no haguem de fer una gran reforma, sinó reparar això que és més urgent. Allà hi ha una terrassa del Sol Ric, que és el número 175-177, em sembla, del carrer Tarragona, que ocupa tota la vorera. Parlant d'aquest tema, de terrasses, veu donar una resposta escrita al senyor Clausell, que la tinc aquí, que el de terrasses es veu que el control està centralitzat ara a la Casa Gran. Llavors la Casa Gran, sisplau, l'apreteu que controli tot aquest tema, que enviï tècnics o que enviï gent, perquè si no això serà un desmadre. Després, aquí pensem un altre punt, em referia al desmadre de que la gent farà el que voldrà, que hi hagi, convé que les terrasses tinguin senyalitzat allò, l'espai, perquè no... Després, fora bo que aquesta és una demanda que fa anys que la vinc dient a nivell personal i a nivell de l'Associació de Veïns. Sisplau, ens hem de plantejar, i aquí ha sortit abans, ens hem de plantejar, el districte Sants-Montjuïc és molt gran, necessitem més agents de la Guàrdia Urbana.
Des del 2007 no tenim dades clares del que es destina d'agents, de quantitat, nombres, efectius, etc. I després potser caldrà que s'estudiï a fons això, un canvi d'estratègies per ser més eficients, perquè potser tenim poca gent, estan superats i no poden atendre totes les coses que per aquest cantó i per entre un cantó, en tots els col·lectius, tots sabem que de vegades hi ha circumstàncies que no som eficients que hauríem de ser. Després també necessitaríem més educadors de carrer. I acabo. Sol·licitaria a l'Associació de Veïns una reunió amb el senyor del Consorci de Sanitat per parlar en exclusiva del tema dels especialistes del CAP Numància, perquè ens estem quedant no a mínims, a supermínims. No tenim uròlegs, no tenim traumatòlegs, no tenim endocrins, estem sota mínims. Gràcies, i disculpeu. Doncs gràcies. La darrera paraula és de la senyora Elena García Romero. I quan acabi la senyora Elena, passarà el govern a respondre a les diferents interpel·lacions. Bona tarda. Sento començar per dir-vos això, però us començarem per veure si entenem bé el que vol dir. Procés participatiu ciutadà. Ideal màxim de la democràcia. Eso se puede pensar del enunciado, pero si nos paramos a reflexionar sobre el enunciado, podremos llegar a cambios sustantivos de lo relativo a ello. Primero, proceso. Transcurso del tiempo, conjunto de autos en una empresa. Participativo, que tiene parte en una cosa. Ciudadano, sujeto de derecho político, vecino de una ciudad. Así pues, cuando el consistorio nos anuncia que se realiza un proceso participativo ciudadano, me entran las dudas. Primero, en la definición de proceso tenemos la palabra definitoria autos, forma de resolución que no requiere sentencia. El que decide asuntos accidentales durante el transcurso del juicio o resolución y que por ello pienso el cómo y el quién hace el proceso, el qué y el cuándo, quién interviene y quién realiza el funcionamiento y la resolución. Participativo. El que tiene parte en una cosa, y sigo con las preguntas y las dudas, ¿quién será, quién y cómo será esa participación? ¿Quién y a través de quién? Ciudadano, vecino de una ciudad, y digo, ¿todos los de una ciudad? ¿Los de parte de ella? ¿O solo los implicados en una cuestión determinada? Y si es así, ¿quién decide esa parte? ¿Los propios ciudadanos? ¿El consistorio? ¿Y cómo? ¿A través de qué mecanismos? ¿Por papeletas? ¿Puerta a puerta? ¿En reuniones públicas o a través de las nuevas tecnologías? He aquí mi gran dilema. ¿Papeletas? Menudo gasto conlleva. ¿Reunión en la vía pública? ¿Cómo se controlarán los asistentes y sus posibles duplicidades? ¿Por las nuevas tecnologías? Con estas últimas, muchos se quedarán exentos por carencia y desconocimiento. Si tienen correo electrónico, bien. Y si no, ¿cómo podrán acceder a Decidim Barcelona? Así, ¿cómo y cuándo hacerlo? ¿Quién lo controlará? Si es el consistorio, se convertirá en parte y juez del mismo. No será un proceso participativo, sino será un proceso de proposiciones ciudadanas. Barcelona ha sido una ciudad de asociacionismo y a través de ella se han llevado a término muchas reivindicaciones, tanto a nivel social como político de todo tipo, consiguiendo acuerdos y consensos por el buen funcionamiento de la ciudad.
¿Van a tener las asociaciones voz en las resoluciones de lo que atañe a nuestros barrios y sus necesidades? ¿Sirve de algo estar agrupado a la hora que se nos escuche o simplemente se nos dejará subsistir como meras figuras históricas y folclóricas? Porque en algunos casos algunas reciban más o menos según el agrado o aceptación. Créame, siento mucho, mucho tener todas estas preguntas y dudas, pero soy gato viejo y bastante escaldado. Y no saben la confianza y la esperanza que pongo en que todo lo expuesto sea simplemente un mal pensamiento mío y poder decir dentro de un tiempo que estaba equivocada. Por otra parte, en la audiencia pública del 10/12/2015, hice referencia a una caja de luz existente en Gran Vía Química que estaba mal. El día 10/13 volví a hacer una nueva gestión. Hoy he recibido un comunicado del ayuntamiento en el que se me comunica que esa caja no es del ayuntamiento, sino de fuerzas eléctricas. Y mi pregunta es, ¿qué tengo que hacer? ¿Tengo que reclamarlo yo como ciudadano o será el ayuntamiento? ¿Se hará pronto o se tardará 4 meses? También tengo que hacer una pregunta sobre la bustia ciudadana. Opero bastante con ella. Todo lo que veo mal se lo comunica al ayuntamiento. Pero tengo un problema. En esa bustia hay cosas que no se pueden colocar. Por ejemplo, la venta ambulante. No hay ningún apartado. Ocupación de la vía pública por objetos barrios. No te preocupes, como tengo otro lado de esto, te seguiré. Tampoco hay ningún apartado. Ruego que, por favor, ya que se nos pone al alcance ese medio, que se ponga un apartado de varios para poder colocar todas estas partes. Molt bé, doncs gràcies. Ara passem al primer torn de respostes. Passo la paraula al regidor i als membres de l'equip de govern perquè vagin responent. Bona tarda a tots i a totes. En primer lloc, agrair-li les intervencions. Jo faré unes primeres respostes i passaré després a la resta d'equip de govern perquè complementin, perquè he apuntat el que he pogut. En primer lloc, la intervenció de la Susana Vera, doncs, bueno, primer de tot agrair-li que estiguin tan alerta, no?, en relació a això que estava dient vostè, que hi ha hagut un increment en les botigues, bars, en el tema de la falta d'higiene i d'altres possibles anomalies. No ens constava, per tant, per això li dic que li agraeixo la seva atenció i ho traslladarem a Salut Pública, que són qui s'encarreguen d'aquestes qüestions. En relació a la segona qüestió de la senyora Martín, em sap greu reiterar-me en aquest punt, perquè jo crec que si alguna plaça ha sigut més objecte de menció ha sigut precisament la que vostè menciona, la que Mantega, i hem parlat en moltes ocasions que aquest projecte es va dissenyar en l'anterior mandat i el procés deficitari o no es va fer en aquell mandat i a nosaltres ens ha tocat la fase d'execució, no tota perquè ja havia començat abans, i el que els hem dit en moltes ocasions és que precisament per això tenim el marge que tenim. Per tant, intentem fer les possibles millores que es puguin fer, però són poques, perquè ara mateix encara menys, perquè ja està pràcticament acabada les obres. En tot cas, vostè fa menció d'una petició de reunió, amb mi, que a mi no em consta. Jo l'he preguntat i m'han dit que no consta, o sigui, no sé quin problema deu haver-hi, perquè ara mateix jo ja tinc l'agenda. A l'inici la tenia molt més condensada, no tenia el dia, però no la gestiono jo, la gestiona la secretària. En tot cas, tornaré a preguntar a veure si és que hi ha hagut algun problema, però no ens consta. En tot cas,
Recordar-li, com sap vostè, perquè ja ha anat als consells de barri, que hi ha els consells de barri i les comissions de seguiment, i el que sí que em consta és que vostè ha parlat tant amb el gerent com amb els consellers d'aquesta qüestió. O sigui, que no és que no l'hagin atès, però ja li dic que tornarem a revisar si és que, no sé, si hi ha alguna petició, i si no, doncs ja intentarem posar-nos en contacte amb vostè, perquè hi ha les dades aquí. Si no hi ha la petició, com que hi ha les dades aquí, ja intentarem agendar-li aquesta reunió, però li tornarem a dir el que ja li hem dit avui i en altres ocasions, quan ens ha interpel·lat, no tindrà una altra resposta, però no passa res. Si vostè vol que li torni a dir el que li diem sempre, doncs ho farem encantats en l'espai d'una reunió. En relació a el que ha fet menció el Sergi, no he apuntat el cognom, Vázquez, com? Vázquez, vale, gràcies. Sobre el cablejat aeri, no crec que puguem fer gran cosa, és veritat que bueno, tot el és mig districte hi ha aquest cablejat, el que vostè diu, tampoc no podem impedir que els cotxes bueno, vagin, o sigui, això de l'autoescola, que hi hagin autoescoles, jo diria per lo que sé de lleis, que no podem, no crec que puguem impedir que, però ja ho mirarem, a veure si és veritat que el que diu vostè, que hi ha una proliferació d'autoescoles en el barri. No ens havia arribat aquesta queixa, a mi no em consta, en tot cas, però en tot cas ho mirem. Sobre lo del paral·lel, no hi ha novetats, està en la segona fase, la reforma, i no, a mi no em consta, està Urbanisme, que és qui ho està gestionant, no em consta cap novetat al respecte, no sé si els consellers tenen alguna informació. Sobre el carrer Piqué, depèn dels resultats de la PAT, això sí que li puc dir, la qüestió que vostè plantejava. No sé si ha plantejat més qüestions, no sé, en tot cas els meus companys, jo he apuntat aquestes, li podran donar resposta, espero. Sí, vostè plantejava també la qüestió de que havia augmentat que la percepció que hi havia més robatoris a Poble Sec, però nosaltres amb aquesta percepció no tenim cap dada que la corrobori, no ens consta que hagin augmentat les denúncies, potser han augmentat els robatoris però no les denúncies. O sigui, les dades objectives que podrien acreditar aquesta percepció no hi són, i això amb això no vull dir que no hi hagin augmentat els robatoris, però les denúncies de robatoris no han augmentat. No han augmentat perquè aquestes dades per la taula de policial sí que les tenim i no és així, no està reflectida aquesta percepció amb aquest augment de les dades. A veure què més... Felipe Mayoral, no? Que ha valorat bueno, el tema de joventut i la gent gran, això jo crec que el millor és que es contesti l'Ester, igual que algunes altres consideracions que ha fet. En tot cas, si sí, vostè parlava de que s'havia reunit amb els tècnics, no? Que una reunió positiva, i parlava de mi com a gran jefe, suposo que ho deia com a falac, però a mi no me'n fa... No em sento gens reconegut en aquest concepte, ja li he explicat molts cops a vostè diverses vegades que intentem treballar en equip, i això del gran jefe i aquesta conceptualització del poder a nosaltres ens resulta una mica incòmode. No és això el que volem intentar practicar, no? Més aviat volem treballar en equip. No? El què? I sobre, no sé, hi havia una qüestió de senyalització, em sembla, carrer Mineria, que no sé si l'he pogut... Respons tu, Esther, això? Vale, doncs te la deixo a tu. Després també hi havia la Concepció Pérez, que ha plantejat una sèrie de qüestions noves que no ens constaven. No havien tingut entrada a l'Ajuntament, crec que mereixen, igual que algunes de les altres qüestions, perquè aquí s'han plantejat moltes qüestions i algunes doncs, no les podrem respondre oralment i crec que s'haurien de respondre per escrit. No? Passem als serveis tècnics, a diverses de les qüestions que vostè planteja i algunes que ja... Bueno, el tema de TMB, no? de falta de seguretat, no? Que vostè ha detectat que hi havia menys gent, doncs no sé si és cert o no, però sí, suposo que sí, si ho ha detectat vostè. En tot cas, ho farem arribar a TMB per veure si no sé si això es deu a alguna raó o què és el que ha pogut passar. Amb lo del CAP té tota la raó, no sé si aquí també hi ha algun conseller que igual
vulgui respondre. Ja hem dit molts cops que, no és, que és competència de la Generalitat, però bueno, estem treballant des de la sectorial. L'Helena García ha fet una reflexió sobre la participació i sobre les deficiències i virtuts, de, bueno, més aviat deficiències del model de participació, i ha fet menció a la bústia ciutadana, que falta un apartat, doncs ho mirarem i li respondrem per escrit. I no sé, li passaria paraula a la resta de membres del govern perquè responguin si ho tenen a bé. Esther, sobretot tu la qüestió del Felipe. Bueno, en quant al camí escolar, és veritat que ho ha de demanar una escola i llavors s'acompanya i es fa, i això no s'ha fet, malgrat que ja es va explicar en el seu moment que havia de ser d'aquesta manera. Sí que és cert que llavors se'ns va demanar senyalitzacions a l'entorn de l'escola Garbiñer i hem pogut comprovar que al carrer Mineria hi ha una escola de les que hi ha una senyalització en la que diu precaució perquè perquè poden anar nens corrent o nens. I tot just aquest matí estàvem dient de que si l'escola no demana el camí escolar i això no va més enllà, potser anar a mirar de fer alguna altra actuació al que és el carrer Mineria, però la senyal ja està posada, en la que ens van demanar que era l'entorn de l'escola Garbiñer. En quant al comentari sobre la meva actuació en el ple passat, el que vaig fer és reflectir unes dades que estaven escrites, i això pot agradar o no agradar, però és el que ens hem de cenyir. Ho sento si no agrada. Sí, en el tema de la seguretat del metro, Conxita, sí que és cert que s'ha de passar a TMB. Són ells els que han de donar-nos la informació respecte de com funciona la seguretat del metro i per poder-te donar una explicació que no vam poder donar-te-la a la passada audiència, i estem a l'espera d'aquest informe. En el Consorci de Sanitat, contestau-vos a part la part que em toca, que tot no està el conseller de Salut, però com que a Manso ens passa el mateix a gent de Sant Antoni, gent de Poble Sec i a gent de la Marina, s'està treballant exactament des del Consorci i sabem que s'estan fent unes reunions a nivell d'entitats i associacions justament també per tractar el tema. Cada cop que ens n'assabentem d'aquestes que no són oficials o que no les convoca l'administració, intentem també traspassar-lo a les diferents entitats. Fins ara ha sigut més en el Cap Manso i ara és cert que comença a ser una situació bastant més greu a Numancia. Només per fer un petit comentari respecte al tema del pla paral·lel, a dia d'avui us hem enviat a la Unió de Veïns del Poble Sec una convocatòria per una reunió del grup impulsor del pla d'usos. La idea era acabar primer amb el tema del pla d'usos i després continuar amb el pla paral·lel. Del pla paral·lel tenim pendent la qüestió de l'acabament de les puntes i la segona fase, i estem treballant juntament en urbanisme i amb els altres dos districtes, perquè no és una qüestió només del districte de Sants Montjuïc, que és una qüestió de ciutat perquè afecta a tres districtes, per tirar-lo endavant just després. Una mica en relació de la participació i sobretot els temes d'urbanisme que comentava la Cristina, el que ens agradaria fer-vos arribar és que fins ara ens hem trobat amb uns projectes que ja estaven realitzats. A partir d'aquí nosaltres hem intentat fer una petita participació dintre del que hi havia. Vull dir, en realitat nosaltres no, vull dir, és un projecte que ja estava fet, que la participació havia estat la que vosaltres havíeu aconseguit o la que havia fet el govern anterior, i a partir d'aquí nosaltres hem hagut de realitzar les obres tal qual estaven. Dintre d'aquestes, doncs, hem intentat fer algunes reunions o fer algunes trobades, doncs, per millorar aquestes propostes. En aquelles que encara no les acabàvem de tenir licitades, com la del carrer Guitart, justament avui hem fet una trobada prèvia amb els veïns, en els quals, tot i que no podem canviar amb la totalitat dels veïns, sí que ells ens han pogut fer petites modificacions al respecte.
realment aquesta no és la participació que a nosaltres ens agrada, però actualment, vull dir, ens trobem amb uns projectes que ja s'han iniciat, perquè com tots sabeu, i la Cristina crec que millor que ningú sap, que un projecte d'aquests dura molt, o sigui, triga molt de temps. No és voler fer un projecte i poder portar-lo a terme, sinó que en el moment que tu tries fer un projecte, fins que l'arribes a portar a terme passa molt de temps. Llavors, a tots els projectes que nosaltres ara mateix estem iniciant, sí que ho estem intentant fer més de cara als veïns, i tot allò que nosaltres ara veiem que podem fer alguna petita modificació en millora, també estem convidant a tots els veïns a participar. Molt bé. Alguna paraula més? Pel tema de l'acte, al secretari li passo la paraula també. Gràcies, presidenta. Sí, en relació a la petició de l'acte, només recordar que el reglament intern del districte diu expressament que s'aixecarà acta de totes les preguntes i respostes de cada sessió que serà aprovada en la següent sessió. L'acte es lliurarà com a mínim 24 hores abans de la celebració a les persones interessades que ho hagin reclamat per escrit anteriorment, i la resta ho disposarà la mateixa sessió. Bé, doncs no sé si hi ha còpies, de tota manera bueno, tenim a la seva disposició, i jo sí que pregaria a, no sé, regidoria, conseller tècnic o a qui correspongui, que de cara a la propera audiència pública hi hagi a l'entrada uns exemplars per a aquelles persones que no l'hagin demanat amb antelació, que en puguin disposar d'alguns exemplars per comprovar, doncs, que s'ha reflectit correctament el que ells van en el seu moment manifestar a l'audiència pública. Passem doncs al segon torn. S'han anat incrementant el nombre de preguntes, per tant els hi pregaria la màxima, cenyir-se al màxim al temps de 5 minuts màxim, perquè realment doncs ja passem a gairebé 20 paraules, i és cert que nosaltres podem estar fins l'hora que sigui, però aquelles persones que volen manifestar i volen que hi hagi un mínim d'audiència, perquè és una audiència pública, no només una audiència de l'equip de govern, sinó que el que es vol és expressar a la resta de ciutadans i ciutadanes també les seves inquietuds. Per tant, si triguem molt, al final no acaba quedant ningú, i les darreres paraules doncs al final són com a un diàleg exclusiu amb l'equip de govern, que no és aquest el sentit de l'audiència pública. Passem doncs, les següents paraules seran al Josep Plaza, Elena García, una altra vegada, Marta Iglesias, Neus Pérez, Francisco Grau, Mercè Fatjó i Òscar Moncayo. Aquest seria el següent torn. En relació a les còpies de l'acte, si aixequen la mà les persones que volen còpia, els hi podem fer fotocòpies ara mateix. No, són dues coses. Una cosa són les preguntes i les respostes, i l'altra és l'acte. Ho aclareixes tu? Sí. Senyor Josep Plaza. Jo també m'ho he semblat. Se sent? Va. Bueno, pues, els temes que trauré quasi tots ja els havia tret a la primera vegada que vaig vindre, que no vaig poder vindre a la segona, perquè les contestacions que es fan no són sobretot els temes que parles, són uns resums d'alguns que contesteu, però no contesteu tot, només contesteu el que voleu contestar. Llavors, clar, els tinc que tornar a treure, perquè clar, no sé quina opinió teniu o si penseu solucionar-ho. Un era el tema dels autobusos, que en aquestes línies noves que es fa, no hi ha cap autobús des de Sants que vagi horitzontalment cap a Barcelona. Sí, tens que anar on el Vini fer un canvi, o tens que agafar el 50, que sempre és un autobús petitet, que va així. Espero que alguna vegada us donareu compte que hi ha dos autobusos que passen per l'estació de Sants, i un només hauria de vindre una mica més cap aquí i aniria a parar al mateix lloc, a Colblanc. Vull dir que això són qüestions d'ètica per als veïns, perquè encara no tenim ascensor a les estacions de metros, i la gent que va amb mobilitat reduïda té moltes dificultats per fer els canvis. Aquest tema l'aparco aquí. El segon tema també és un tema que vaig parlar
de les motos que estan molt mal aparcades a la placeta del carrer Finlàndia, segueixen igual, no s'ha posat cap senyal de prohibició d'aparcar sobre la acera, i l'únic que se'm va contestar que quan passa un urbano, que no em passa mai, per cert, es munta. Bueno, tinguem sort que passi alguna vegada. El tercer tema, en teoria m'ho heu fet algú, però no m'ho heu fet bé. Llavors ho tinc que parlar. El tercer tema, jo me demanava un pilot en el número 1 del Fernández Duró, però l'operari que va venir el va posar a l'altre costat i en un lloc que no serveix per res. Al contrari, si un cotxe vol aparcar sobre la cera, pot aparcar perfectament de l'altre costat. Vull dir que això vol dir que ara tenim dos problemes, un costat i l'altre. Aquí hi ha unes fotos perquè veieu on és el número 1 i veieu l'espai que hi ha per poder aparcar les camionetes. Les fotos són noves, ja no són de l'altre, perquè veieu les braç que aparquen malament. I la meva senyora justament va en una cadira pel carrer, perquè no va poder pujar la cera ni un costat ni l'altre. El perill que porta això. Val. Anem per feina, perquè si no em miraran els 5 minuts. Ara aquest tema és un tema una mica nou i vell. Estic parlant de la plaça de Sant, però això ja em vaig parlar a l'autoriència, però ara vull parlar de la Palangana. La Palangana és allò, aquest xarco d'aigua que s'ha posat, que diuen que és una font. Però aquest xarco, ja veureu una foto aquí, sempre perd aigua. Llavors, clar, com perd aigua, diuen a vegades que fa vent, però a vegades no fa vent, però perd aigua. I perd bastanta aigua, la foto es veu. Llavors, què passa? Com no s'ha fet en tota aquesta plaça dura, que no s'hi ha posat ni un banc, ni un arbre, res, perquè en teoria venen més enllà. Llavors, què passa? No s'ha posat cap reixia perquè l'aigua s'escorri. Llavors, hi ha dos problemes. Quan la font perd, va l'arbre. I quan plou una mica, encara no ha plogut massa, tota l'aigua també va a l'arbre de General Òptica. Aviam, això és un projecte. Ja sé que no és vostre i no em contesti que no l'ha fet vostè, però les solucions dels que trepitgem sí que és vostè que la pot fer. Per favor, no em contesti que no ho ha fet vostè. El problema el tenim ara, no abans. Val. I llavors, em sembla que ja acabo, perquè ja m'ho he resumit el més impossible. Sí, només ajunto les fotografies perquè veieu la problemàtica, perquè ja que algunes persones no es destinen a passejar pel barri, com havien fet alguns regidors, no l'antic, no altres, doncs, per favor, ja sé que la festa major passarà, però passarà pressa i corrent i no mirem res. Però clar, la vida dels veïns és tots els dies de l'any, no és només la festa major. Bona tarda. Molt bé, doncs gràcies. La senyora Elena García té la paraula. Gràcies. Ayer oí por TV3 la noticia que la mayoría del barrio ya sabíamos. El paseo de la zona franca se trasladan las dependencias de finanzas de la Generalitat. O sea, que irán a trabajar más o menos unas 400 personas. Pero la cosa siguió. El locutor terminó diciendo que dichos funcionarios y los sindicatos se quejaban por el problema del transporte. Y aquí el problema. Que conste que el barrio ya era vox populi, ya se sabía. No, no nos podemos creer tanta celeridad en dar todas las noticias sobre la puesta en marcha de la línea del metro y el acuerdo entre los grupos políticos. Desde hace 16 años de lucha, de informaciones más o menos contradictorias y de manifestaciones, ahora nos quieren hacer creer que hemos ganado y que abrirán todas las estaciones. No, barrio, no. No seamos tan ingenuos. Ahora tienen otros motivos, que no somos los habitantes de este barrio. Pero bienvenido sea. Esperemos ser más personas, más afectadas, más a vigilar que se cumplan los plazos, que no se infle el presupuesto. El barrio está con vosotros, funcionarios, igual que esperamos que el barrio, que los funcionarios estén con el barrio. También os quiero decir que hay dos splays en la zona con unos 60 niños que están esperando que el ayuntamiento dé el permiso para hacer un mural para el día de la primavera, o mejor dicho, para la fiesta de la primavera. El otro día también entregué a la señora Ariadna Ros un CD por encargo de la consellera Esther sobre los contenedores y las fotos descubriendo el problema existente en Mare de Déu del Port.
Un problema que subsiste desde el 2014. Y, por último, preguntar por qué no se me ha contestado a la pregunta de quién realizará la gestión de la caja de la Gran Vía, si yo o el ayuntamiento. Gracias. La següent paraula és la senyora Marta Iglesias. Hola. Yo venía a hablar sobre el solar situado en San Pere de Abanto, número 5 al 13. Como sabéis, es un solar de un particular que lleva sin limpiarse desde hace más de 13 años. La suciedad acumulada es muy importante, incrementada por unos indigentes que están viviendo dentro. Hay ratas, bolsas de basura, insectos y malos olores. Se han localizado ratas en los áticos de los edificios. El problema ya es bastante grave. Nos habéis puesto dos técnicas que nos informan de la situación del solar. La situación la vemos cada mañana cuando miramos por la ventana. Lo que queremos son soluciones. Tengo tres preguntas para vosotros. Las técnicas dicen que el propietario ha pagado unas multas, pero este dinero que ha pagado el propietario no se podría utilizar para limpiar el solar. Esa es mi pregunta. ¿Por qué no utilizáis el dinero para limpiar el solar? Segunda pregunta. ¿Cuál es el límite de insalubridad que hay que alcanzar para que el ayuntamiento actúe? ¿Nos ha de morder una rata? ¿Hemos de coger una enfermedad? Tercera pregunta. Llega el verano y si no tenemos solución, ¿cómo dormimos? ¿Qué hacemos? ¿No podemos abrir las ventanas? ¿Nos venimos aquí a la puerta? Quiero respuesta a estas tres preguntas. Gracias. Gràcies. La senyora Neus Pérez, sisplau. Buenas noches a todos. Bueno, hemos tenido una reunión con la señora por las obras de Melchor de Palau, que ya tocaba. Melchor de Palau, Guitar y Robreño, de momento. Yo espero que con el tiempo se vayan haciendo más calles, como la calle Santa Catarina, todas ellas, porque están de verdad de pena, de vergüenza. Otra cosa que yo quería aquí comentar es sobre el Colegio de Prácticas 2. El Colegio Prácticas 1 ya se hizo hace 6 años, junto con la calle, la calle peatonal, que la conozco usted también. Y entonces el adoquinado está muy mal hecho porque ponían los adoquines encima de la arena. Y mi marido como ingeniero les dijo, esto está mal, le dijo al encargado, digo, esto, ¿cómo lo pongáis? Cemento, y así está la calle que cuando pasas vas caminando y parece que vayas bailando. El Colegio Prácticas 2 ya le toca, ya sé que hay poco dinero y mucha cosa que hacer, pero sería conveniente ir mirándoselo, porque las paredes, por la parte externa, porque han pintado el patio, lo han dejado muy mono, pero la parte externa está cayendo la pared. Vamos caminando por la calle de Guitar y notas la arenilla que va arrastrando esas paredes. Que lo tengan en cuenta. Por otro lado, me gustaría hablar un poquito también sobre los jardines de la España Industrial. Yo cada día voy a hacer deporte, estoy en pensión, entonces voy a hacer deporte. Y veo, sobre todo en verano, los perros, los dueños y los perros metidos en el estanque. ¿Esto es Europa? Yo creo que no. Nos merecemos algo mejor. Y por otro lado, los animales pues hacen hoyos. Y ahora me imagino que viene la primavera y querrán poner césped. Yo creo que es absurdo. O ahí se hace de una manera u otra cosa. Los animales tienen que correr, yo lo entiendo. Pero bueno, no lo sé, quizá en otro sitio. Pero claro, hacen sus hoyos, guardan, a lo mejor se llevan un huesecito, lo meten allí dentro, yo qué sé lo que hacen. Y está de pena los jardines de la España Industrial.
yo a lo mejor me salgo un poquito de aquí de esto, pero las luces que tenemos en Melchor de Palau las pusieron LEDs, me parece, pero son amarillas y hay poca luminosidad. Entonces, cuando tenemos los árboles, las hojas, se ve menos, hay más oscuridad en la calle. Y ahora que van a hacer las calles nuevas, pongan las LEDs blancas. Y nada más, gracias por escucharme. Doncs gràcies. La següent paraula és de Francisco Grau Vergés. Bueno. Bona tarda. En primer lloc, vull agrair a la Guàrdia Urbana i als Mossos d'Esquadra del bon servei que fan al barri i es tindria de posar més Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra perquè n'hi ha de manca i fa falta. Això ja s'ha demanat diverses vegades. Fa falta més Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra perquè els que estan no tenen prou d'allò. A veure si és d'allò que se'ls posin. Després, aquí al carrer Leiva, 2A, ja vaig demanar dos o tres vegades, vaig fer fotos i ara ho he escrit per posar-ho. I a la vorera, que és el pàrquing, van vindre allà, van posar la pedra, amb una pedra, la van girar i això, i la vorera està igual. Aquella vorera, si no s'arregla, la gent cau. Ja m'ho han dit molts veïns, al carrer Leiva, 2A, el pàrquing. És el pàrquing d'allà, al carrer Leiva. 2A. No, no, és el pàrquing. És el pàrquing. Després, els contenidors que hi ha al carrer Moianès amb l'IVA, que està davant d'un bar, ha demanat diverses vegades, se sent l'olor que entra dins i diu que no es pot canviar de cantó. Això es podria posar a l'altre cantó on hi ha els motos, on hi ha els dos aquells, i ho he demanat diverses vegades, però diu que no es pot posar, però jo no veig higiènic, davant d'un assentament tindré un contenidor de basures, amb la pudor que fa. Després, tema de fitons del carrer Joan Martorell amb Rei Martí. Jo tinc un local allà, ara l'he llogat, no tinc clau, si volen entrar amb el cotxe, com que és peatonal, no poden entrar, d'igual no em puc posar perquè és peatonal. Vull dir que hi ha un bar més amunt, té la clau, els que estan arreglant l'obra del carrer 26N, 15 i 17, que entren per darrere la cosa de Martorell, tenen la clau. Vull dir que jo l'he sol·licitat fa més d'un mes i no d'allò. I em fa falta perquè aquesta gent me la sol·liciten. Jo passo una cosa, jo pago la contribució, pago els impostos. Vull dir que m'han augmentat 40 euros a l'impost d'immobles. Vull dir que jo també... I res més. I bon d'allò el servei que fa vostè. Bon servei a vostè. La manca. Felicito. Molt bé, doncs passem a la senyora Mercè Fatjó. Hola, jo només volia preguntar si hi ha cap previsió per arreglar el tros de carrer Jocs Florals. Està tota la zona arreglada, de Jocs Florals cap a la Bordeta, però el tros que va de la via fins a la carretera de Sants ha quedat allà abandonat de la mà de Déu. I llavors era per saber si hi havia cap previsió d'arreglar aquell trosset, que és molt petit, que deuen ser 50 metres per 5 o 5 i mig d'amplada, i a veure què és el que passa amb aquest carrer. Gràcies. Doncs gràcies. La següent paraula és del senyor Òscar Moncayo. Hola, molt bones a tothom. Jo sóc nou aquí al barri, fa un any i mig que estic aquí. M'he instal·lat i a part he muntat un negoci al barri. Val? Dono dos sous a dues persones. Tinc el negoci al carrer Vallespí, número 18. He sol·licitat ja tres vegades el 2015 que mobilitzin els contenedors que hi ha exactament davant del meu local d'hostaleria, on entra gent, surt gent, fa pudor i, a més, m'impedeix poder sol·licitar una terrassa de dues tauletes amb quatre cadires perquè es pugui veure més el local i d'aquesta manera poder emplear una tercera persona que crec que anirà bé al barri, als impostos de l'Ajuntament, etc. Vaig sol·licitar la terrassa, òbviament me la van denegar sense donar-me cap motiu.
Bueno, m'agradaria saber si és possible tramitar-ho d'alguna altra manera, el que mobilitzin els contenidors al costat on hi ha les motos i les motos posar-les al lloc de davant del local i poder sol·licitar les dues tauletes de Terrassa. A part, al carrer Vallespí hi ha un problema greu, que suposo que és a tot el barri, perquè jo passejo cada nit, val? És d'il·luminació. O sigui, estem foscos que sembla que sigui el tercer món. Durant les festes majors, a l'agost, es situen 4 o 5 llums ben grans que il·luminen el carrer perfectament i, ostres, canvia el carrer, sembla un altre carrer, dona vida. Tenim un carrer amb més de 8 restaurants de cuina del món diferent, que ve molta gent de tota Barcelona a conèixer la zona, aporta un plus al barri, a tots nosaltres que som de Sants, i crec que és de rebre que hi hagi llum, que es pugui veure que això aporta que la gent tingui ganes de sortir més i de tindre més vida al barri. Això és tot. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies. Ara passem ja li passo la paraula al govern perquè respongui a aquelles qüestions que pugui o estimi oportunes i ja passaríem al darrer torn d'intervencions. La primera intervenció del Josep Plaza. A veure, hi ha un problema perquè vostè és veritat que sempre planteja moltes qüestions molt tècniques, moltes de detall, fa peticions molt completes i no m'estranya que potser alguna quedi sense resposta, em sap greu, en tot cas, les que no han quedat sense resposta intentarem respondre-li per escrit i si no, doncs el pròxim cop ens ho torna a dir. Ha plantejat diverses qüestions, que no li, molt de detall, que jo no em veig aquí amb capacitat de respondre-li, ja li dic, per escrit. Sí que ha fet menció de l'estació de metro dels ascensors i això sí que vam preguntar-ho i ens van dir que per poder modificar això s'havia de fer amb la modificació de l'H10 i que, bueno, que en el pròxim grup de mobilitat que es constituirà a partir del Consell de Barri de Sants, doncs és un tema que crec que es pot tractar en aquest context, no? Les motos del carrer Finlàndia, que diu vostè que la Guàrdia Urbana hi passa poc, a nosaltres ens consta que hi han intervingut en diverses ocasions i que hi han hagut infraccions, multes, però en tot cas tornarem a veure, no sé, què és el que ha passat i després no sé si algú li vol respondre alguna altra qüestió, si jo són les dues que he apuntat. Sobre l'Helena García, jo crec que això és d'Ester millor que li respongui, però bueno, en tot cas dir-li que respecte a Metro Marina anava en el programa del grup municipal, bueno, del partit que ara governa, independentment de qui vingui o deixi de venir. El de la caixa que vostè ha plantejat de la llum, això ens consta que ho hem requerit en diverses ocasions a la companyia i no depèn de nosaltres, podem seguir requerint-ho, però vull dir que finalment han de ser ells els que vinguin a reparar-lo. Em sap greu si estan tardant a l'hora de reparar la cabina aquesta, no, aquesta caixa que diu vostè, no? Però això malauradament no depèn de nosaltres. Només el que podem fer és la seva queixa traslladar-li a la companyia. Després, la qüestió del solar que plantejava la senyora Iglesias és una problemàtica, ja n'hem parlat en altres ocasions i em consta que s'ha fet el seguiment amb vostè i que l'intentem informar de les novetats. És una qüestió realment que ens solidaritzem plenament amb el que vostè planteja, és veritat, hi ha una qüestió d'insalubritat evident, hi ha rates, hi ha brossa, és veritat que les persones que estan allà doncs, tenen una actitud agressiva, ens consta, i per això, doncs, per tractar aquest problema, s'han fet reunions, no?, amb la associació d'Hostafrancs i amb els veïns de colindants, no?, de les finques colindants. Nosaltres el que hem fet aquí, com ja l'hem informat en altres ocasions, és les inspeccions i els requeriments a la propietat perquè actuï.
a instàncies nostres, la propietat ha iniciat un procés judicial per aquestes persones. A més, nosaltres quan hi hem enviat els serveis socials, els serveis del CIS, no els hi hem ofert allotjament alternatiu, els hem ofert la possibilitat d'anar als menjadors i s'han negat a acceptar cap dels oferiments. O sigui que ja li estic explicant, bueno, també per si, bueno, el que em consta a mi, i no, ja, és que no li puc dir res més que el que li estan dient a les altres ocasions. Jo sé que hi ha un diàleg permanent amb vostè, l'únic que li dic és que ens sap greu la lentitud del procés judicial. Evidentment el procés judicial no depèn de nosaltres, aquest procés judicial, com? Les multes? Sí, però el que ha dit vostè de l'import, això no funciona així. O sigui, quan rep un import d'una multa no es pot, diguem-ne, primer s'hauria de veure on va aquest import, perquè no sé si va a Hisenda va a Hisenda, Institut d'Hisenda. Institut d'Hisenda, el districte no va directament, no està a disposició nostra aquest import, és de l'Institut d'Hisenda. No es pot, o sigui, jo entenc que en el sentit comú es pot entendre, bueno, si entra un import, doncs que aquest import es dediqui a això, però no funciona així. Malauradament, no hi ha caixa única. Hi ha diferents departaments, llavors si va a Institut d'Hisenda, l'Institut d'Hisenda no pot destinar-ho a aquest solar. Però bueno, no sé, tornarem a... No sé si hi ha un conseller que li doni més informació del que li estic donant jo, no sé si hi ha més, jo, no sé, si passo la... A veure, el seu un solar privat, nosaltres, bueno, ja ho sap, això li hem explicat, hi ha hagut reunions... És que des d'aquí no la sento bé. O sigui, el límit és que això és una propietat privada i nosaltres el que només podem fer és interpel·lar el propietari perquè ho arregli. I nosaltres no podem entrar a una propietat privada. No sé si això està clar en el dret civil, però diguéssim... A veure, en principi hi ha un procés judicial en el que el propietari es veurà obligat a entrar-hi, o sigui, a fer el desallotjament de les persones que estan en aquests moments vivint amb infravivenda. Amb 13 anys, diu que... Molt bé, jo li dic que els instruments que tenim al nostre abast. Val, si això no s'ha arreglat en 13 anys, tampoc no creu que nosaltres, com a nou govern, podem arreglar en 8 mesos, però en tot cas, nosaltres ho estem perseguint tècnicament fins on podem, però el que li dic és que nosaltres no podem entrar i fer-ni una actuació a una propietat privada com la que, de la que estem parlant. No, en tot cas, si no s'ha pogut resoldre en 13 anys és per una raó, però a mi em sap que molt greu, però no tots els problemes que succeeixen al districte tenen que veure amb aquest govern i malauradament no podem solucionar-ho tot. Això és una propietat privada, el que està explicant el conseller, jo li puc explicar també perquè sóc jurista, nosaltres no podem entrar en contra de la voluntat del propietari ni de l'inquilí si no ho autoritza un jutge, i això qui fa el procés judicial és el propietari, que és qui pot actuar, i nosaltres l'únic que podem fer és requerir-lo, multar-lo i pressionar-lo perquè actuï, però no podem fer res més. Si fos nostre, podríem actuar, però si fos de l'Ajuntament, podríem actuar, però si és una propietat... Com? Perdoni, és que això és una audiència pública i tenim un torn. Les intervencions es fan en un micro, es graven, consten en acta i tot aquest diàleg paral·lel. Això és com si no existís, per tant, els hi prego que cadascú en el seu torn de paraula expliqui el que consideri oportú i el govern contesta, però no podem fer un diàleg paral·lel, per això hi ha altres vies, hi ha la possibilitat de tenir reunions bilaterals amb els membres del govern i no és la manera de fer una audiència pública, és a dir, ho sento, però sisplau... No, més explicacions que li hem donat i que li seguim donant, i si vol després, pues, que al final d'aquesta audiència o un altre dia, pues, en seguim parlant, però li tornem a explicar el que li estem explicant, però vull dir que no sé, que no té per què acabar-se aquí aquesta conversa. Més qüestions. La Mercè Fatxo, no sé si, bueno,
Mercè, faig jo, del tema del carrer de flocs de Jocs Florals, el que està plantejant vostè, doncs, això ho podem s'ha d'incloure dintre el pla de manteniment integral del barri. Aquí no sé si també igual algun conseller consellera pot ampliar el que plantejava. Hi havia el Francisco que plantejava el tema de falta de guàrdia urbana, sí, també d'educadors, de metges i de molts altres funcionaris, efectivament compartim que falta guàrdia urbana. Després també hi havia el que plantejava l'Òscar del tema de les terrasses, que això, com les altres qüestions també, jo dic ara oralment, però els hi respondrem per escrit i traslladarem als serveis tècnics les queixes i les peticions. Vostè plantejava que volia moure els contenedors per poder posar dues taules més de terrassa amb cadires, això és el que he entès jo. No conec ara mateix la problemàtica que vostè està fent referència, per tant l'únic que li puc dir és que ho transmetrem, no?, als serveis tècnics per veure que si això és possible o no és possible. Jo no sé si algun conseller coneix exactament la problemàtica no?, que vostè està plantejant d'aquest carrer. En tot cas, els hi passo a ells la paraula per si algú vol complementar alguna cosa. Aviam, jo un parell de coses. Amb el tema que comentava l'Helena del mural a la zona franca, no sé si ho ha comentat, em sembla que el gerent no ha comentat res, ens hem trobat ja amb els joves i ja estem en converses amb ells i els vam dir que en principi no hi hauria cap problema i en principi si el projecte sembla bé als joves i als veïns, vull dir, en principi no, vull dir, per nosaltres endavant, al contrari, ens agraden que hi hagin aquestes iniciatives. Aclarir el tema dels Jocs Florals, vull dir, en principi és un tram de carrer molt petit i sí que està plantejat fer-lo breument, això dependrà del pressupost, però el tenim present. I la Neus, que avui ens hem vist amb tot el tema del carrer Guitart, tot el tema de l'escola, intentarem mirar-ho, el tema escoles no és un tema nostre, és un tema de consorci, tot i així traslladarem el problema, però el tema d'adoquinat de carrer sí que ho hem parlat una mica avui i sí que es considera que si hi ha un sobrant possible realitzant el carrer Guitart, doncs s'intentarà arreglar al màxim aquest adoquinat. I el tema dels leds blancs, no sé si ho hem comentat o no ho hem comentat avui a la reunió de Guitart, jo ho traslladaré si no ho hem dit avui els companys de BIMSA per aviam quin és el cost d'això i aviam si es pot realitzar. Molt bé, doncs... Sí, jo, per tres puntualitzacions. En quant a afegir a la Maria, el que ha dit la Maria del tema del permís, que ens ho van comentar ahir la tarda. Per tant, Helena, no sé quan és normal que puguin esperar dos o tres dies en quan demanin el permís, perquè ens ho van comentar ahir la tarda. El tema metro, com ha dit el regidor, ja estava en el nostre programa electoral, per tant, el que estem fent justament, i estem molt contents, és poder complir amb ell. En el moment en què es va signar, en què es va desencallar l'acord amb la Generalitat, es va dir l'equip actual de govern va dir quines dues estacions per any eren prioritàries i justament eren les que donaven servei a la població, carrer del Foc, carrer Foneria. No hem sigut nosaltres les que hem parlat de cap altra prioritat. El transformador, malgrat que t'hagin dit que hem estat fent algunes gestions i hem demanat a l'empresa que ho retiri, si jo sempre dic el mateix, si la ciutadania també fa la petició, doncs possiblement anirem tots més ràpids. I amb l'H10, amb el tema que hi hagi un autobús que arribi a l'estació de Sants, no era el tema de l'ascensor del metro, tot i que tenim al cap el tema de l'estació de Sants i per això ens confonem a vegades. El tema de l'H10 és vam fer una proposta a TMB d'un recorregut que pogués fer aquest servei perquè ja havia sortit amb alguna altra audiència pública o Consell de Barri. TMB no estava gaire d'acord amb aquest tema, amb fer aquest tipus de modificació, i el que sí que vam dir és que ens continuaríem emplaçant i que a més treballaríem a partir dels consells de barri, grups de treball de mobilitat en diferents barris per poder aclarir aquests problemes. I en això estem. Gràcies. Molt bé, doncs passem al darrer torn, si no hi ha més intervencions per part del govern.
El senyor Graeme Thompson, el senyor Alfredo Martínez, el senyor Just Arrizabalaga, el senyor Manuel Barbero, la senyora Mercè Calaceit i el senyor Josep Plaça, que ha demanat per segon cop la paraula. I amb això donaríem per conclosa aquesta audiència. Bona tarda, senyora Giró. 8 meses después, 1.500 firmas recogidas y todavía la petición Justicia Gato Suanche no tiene respuesta. La petición que puse en sus manos hace 3 meses. Cuando usted dijo que seguramente los técnicos no tenían ninguna intención de insultar a la memoria de nuestra compañera, sabía enseguida que no íbamos a recibir una respuesta. Si estos funcionarios no tenían la intención de insultar, ya habríamos recibido una respuesta a esta petición. Usted no es el representante sindical de estos funcionarios. Usted es el regidor de este distrito y Suanche era una vecina. No sé si usted sepa que cada distrito dispone de un funcionario que entre sus varias responsabilidades es responsable tema animales. En nuestro distrito, a lo largo de los últimos 10 años, hemos tenido 3 diferentes y cada uno en su manera excelente. A cambio, la oficina de protección, desde sus principios en 2009, la Oficina de Protección Animal de Barcelona, la OPAP, ha sido un vertedero de los peores funcionarios de Barcelona. Cuando insultaron a la memoria de nuestra compañera, se pasaron de la raya a lo grande. Una de las autores, perdóname, no solamente desprestigiaron a la memoria de Suanche sus 11 años de voluntariado, taparon el hecho de que uno de sus gatos saltó a su muerte porque dejaron 4 gatos atrás olvidados. Uno de los autores de la carta de la OPAP al periódico, ni tengo idea quién es, otra sí, es pequeña y mezquina. Año pasado, el síndic de Greuges calificó su conducta como ilegal. Su carta al periódico tiene la pinta de una venganza por la acusación sin fundamento y antipatía personal a Suanche. Agravó el dolor de sus compañeras. Pero esto no le importa ni a usted, ni a su partido gobernante, ni a ningún partido de la oposición. Llevo 10 años en la protección animal de Barcelona y una cosa que sé muy bien es que amor por los animales no dice nada sobre el carácter moral de nadie. Adolf Hitler era amante de los animales. La única cosa que habla de nuestro carácter moral es cómo tratamos a nuestros co-seres humanos. Y cuando la clase política entera de Barcelona permite que 2 funcionarios insulten a un muerto, dice algo pésimo sobre su carácter moral. Dice que sus valores políticos son vacíos, sus principios son posturas, su ética es execrable.
el cinismo de nuestra clase política entera de nuestra ciudad es aplastante. Pero en democracia tenemos los políticos que merecemos. Y si queremos mejores políticos, tenemos que ser mejores nosotros. Si hay vecinos que están de acuerdo, que funcionarios con la petición sobre que los funcionarios no deben insultar a los muertos, y queréis decirles a nuestros políticos no en mi nombre, busca en internet swanchechange.org. Swanchechange.org. Señora Giró, si merecemos ustedes o no, una cosa que sé es que una idea tan noble como la democracia merece gente mejor que ustedes. Al señor Alfredo Martínez, sisplau. Hola, bona tarda a tothom. Bé, el primer tema que tinc és que la passada vegada jo vaig demanar la possibilitat d'un pas de vianants en la Rambla Badal a l'alçada del carrer Pavia. Aquí em van dir que no era possible perquè l'autobús donava la volta allà. Clar, un dia vam fer una passejada amb l'Ariadna de la tècnica de barri i n'hi havia autobusos que donaven la volta al carrer Canalejas i uns altres al carrer Pavia. O sigui, i és contradictori. Poden donar la volta tranquil·lament al carrer Canalejas i alliberar la part de baix del carrer Pavia perquè a l'eix troncal de la Rambla Badal continuïn els peatons cap a baix. Que passen tota la Rambla Badal, des de la travessada de les Corts fins al carrer Pavia, poden passar per al pla central, arriben al carrer Pavia i tenen que passar per la part de, diguéssim, per als dos passos de peatons de les voreres. Això és una mica estúpid, sota el meu punt de vista. No? L'autobús pot donar la volta tranquil·lament al carrer Canalejas, que ja ho fan alguns, i tirar cap amunt i alliberar el carrer Pavia. Treure els fitons que hi ha allà i donar pas a la gent per la part troncal. Vale, un altre tema és la salida d'emergència que hi ha del calaix del tren a l'alçada del carrer Antoni de Carmeny número 23, està la sortida d'emergència i n'hi ha uns fitons allà perquè la gent no trepitja la sortida d'emergència. Està pràcticament adossada al calaix. Però, sobretot els caps de setmana, tots els cotxes aparquen davant dels fitons. El que vol dir que si algun dia n'hi ha alguna emergència, la gent sortirà per la sortida d'emergència, sortiran per les escales i no podran donar un pas més perquè està tot ple de cotxes, sobretot els caps de setmana. Va començar aparcant un cotxe i ara hi aparcant 5, 7, 8 els que facin falta. Es tindria que alliberar també una zona, diguéssim, de precaució al costat de la sortida d'emergència perquè la gent pugui sortir, perquè és que si no tindrem un problema molt gros. El següent tema, bueno, la gent del carrer Quetzal, amb Avinguda Carlet, és aquell solar tan gran que hi ha, que era de Sòlvia, del banc de Sabadell, que es va preveure allà fer uns pisos, fer una àrea comercial i tal. Allà ho van netejar, però clar, els problemes dels veïns diuen que allà quan plou es fan xarcos d'aigua, s'embalsa l'aigua i tenen mosquits, inclús a l'hivern. O sigui, ara imagini's quan arribi a l'estiu, si continuen a haver xarcos d'aigua allà, la història de mosquits que pot haver allà pot ser realment important. Un altre tema és que no s'oblidin del passatge Badal número 4. Ja sé que s'han fet gestions per desallotjar aquesta gent i que el dia 18 entraran a la Guàrdia Urbana a fer una intervenció allà, però que no se l'oblidin del tema perquè els veïns estan contínuament amb moltes queixes del problema que ja tenen i que van arrossegant ja fa, jo penso que ja fa quasi 4 anys que estan arrossegant el tema. I després n'hi ha dos temes que no els he posat a la, diguéssim, al registre, però que bueno, sempre per qüestions de memòria, i és els arbres del carrer Badal. Al carrer Badal, entre carretera de Sants i Antonio de Campmany, n'hi ha arbres i n'hi ha palmeres, però estan mortes, tant els arbres com les palmeres. Vam fer una passejada un dia en l'Ariadna de la tècnica de barri i vam veure que era possible posar bancs. S'han posat 4 o 5 bancs, però clar, quan arribi l'estiu no hi haurà ningú amb els bancs perquè a l'estiu allò és impossible de la xafogó que fa allà
pugui seure, perquè no hi ha cap ombra. Es tindria que fer alguna cosa de posar millor arbres, posar alguna cosa de gespa, no sé, que semblés una mica la continuació del cinturó fins a l'avinguda, fins a la carretera de Sants, perquè mires la part de baix i la part de dalt i no s'assemblen res. És el mateix cinturó, però no s'assembla res. Mirant cap a baix, des de la carretera de Sants cap a dalt, cap a baix, i mirant cap a Carles III. No s'assembla de res. I l'última, quan es va fer el calaix de cobriment del cinturó de la Ronda del Mig, davant del carrer Badal, entre els números 104 i 112, n'hi ha un mur que fa 350 metres d'alçada. Allà, teòricament, ens van prometre que allà posarien unes seures, que posarien alguna cosa perquè sembla el mur de Berlín. És de ciment armat i acabat de color gris. Ha passat el temps, han passat 10 anys i no s'ha fet cap intervenció. Jo demano que, sisplau, que d'una vegada es faci, perquè han passat 10 anys, els veïns penso que han tingut molta paciència, però clar, tot arriba un moment que s'acaba. I que no costa res, ara que estan fent les obres allà mateix dels ascensors i del calaix, que estan allà fent obres, no costaria res dignificar aquella una miqueta posant pues, algú de gespa, arbres, algú que li digui que és una mica, trenqués una mica, diguéssim, el mal efecte que té el calaix d'aquest cinturó. Moltes gràcies, bona nit. Gràcies. La següent paraula és del senyor Just Arrizabalaga. Bona tarda. Seré ràpid. Primer, una qüestió de manteniment casolana. La porta d'entrada de la sala de plens rosa al terra i s'està carregant la rajola del terra. A veure si la podem, no sé, un fuster que la llimi una mica i la posi bé. Fa un temps ja vaig demanar que posessin greix i ara no fa soroll, però és que ara no tanca i està fent malbé el terra. Una altra cosa prèvia també, en el mateix sentit, aquesta sala és magnífica, té 100 anys, s'ha restaurat, ha quedat preciosa, el terra és molt maco, però hi ha una cosa que s'ha fet que no sé si acaba de funcionar, perquè veiem el secretari del Consell fa una estona estirant el cap a veure si trobava alguna persona a la sala. Jo diria que a nosaltres ens passa el mateix, que de la part de darrere no els veiem a vostès, perquè abans hi havia una tarima de fusta i tot això quedava una mica aixecat i tot el públic els podia veure. Ara no és possible. Potser tornar a posar una tarima de fusta no quedaria bé, però podem posar alguna cosa de metacrilat, alguna cosa transparent que faci que la taula i la presidència estigui una mica aixecada per poder veure el públic i al revés, i que permeti veure el terra de la sala. Seria una, no sé, un prec que faig, perquè realment a partir de la tercera fila ningú els veu en aquest moment. Bé, dos temes, seran molt ràpids. Un és de jocs infantils. Acaben de canviar els jocs infantils de la plaça de Sants i ho han fet en un espai més reduït que l'anterior, però hi ha de tot, hi ha un tobogan, hi ha un gronxador, etc. Llavors, quan he vist això he pensat que als jardins de Cal Muns hi ha un espai dedicat a jocs infantils que no és més petit que aquest i no hi ha gronxador, mai ha hagut un gronxador. Llavors hi ha alguns veïns, algun està present en aquesta sala, que demanen això, que com a mínim hi hagi un gronxador. Si més no, per nens petits, d'aquests de barana, als jardins de Cal Muns. La resta de coses són d'enllumenat públic, són 5 punts ràpids. Fa molts mesos falta la tapa del bàcul de llum del fanal del carrer Moianès, cantonada a carretera de la Bordeta, cantonada Mar Besòs, i que deixa al descobert els cables del fanal a l'alçada d'un infant. Fa uns mesos per TV3 vam sentir que un nen s'havia electrocutat en un poble, no sé si del Maresme, perquè havia ficat la mà en un fanal. No? Doncs aquest fanal
de Moianès, cantonada de la carretera de la Bordeta, fa mesos que està descobert i es veu el cablejat. Després falten algunes columnes de llums, alguns fanals de llums. Falta una columna de llums LED, noves, a Noguera Pallaresa, cantonada amb el carrer Rossend Arús. Noguera Pallaresa, abans d'arribar a Rossend Arús. Simplement falta, es nota l'espai on era, però no queda res del bàcul ni del punt de llum. Falta el mateix, exactament el mateix, el mateix tipus de columna de llums LED a Maria Victòria, número 16, gairebé també cantonada amb Rossend Arús. El mateix tipus de fanal que es va col·locar quan es va remodelar Ferreria, Rossend Arús, tot això. Són dos fanals, Maria Victòria 16 i Noguera Pallaresa, Rossend Arús. També en el passatge estret que hi havia davant de l'escola Cavall Bernat, entre la paret lateral del cinturó i l'escola, hi havia unes llums, primer en fluorescents i després van posar uns focus a la paret. Quan van fer l'obra d'enxamplament d'aquest espai, que ara està molt bé perquè s'ha agafat un espai, està perfecte de cara a la seguretat, molt bé, de totes i una altra cosa, quan ha començat l'obra d'aquesta rampa que comença a la sortida del pas sota vies de Renfe i Metro i puja al tram central de la Rambla Badal, a l'alçada de Cavall Bernat, quan vam començar amb l'obra aquesta, tot un tram de mur va quedar afectat i va desaparèixer tot l'enllumenat. Llavors, en aquest moment queden tres focus davant de la porta de Cavall Bernat, sí, queden tres focus que no estan connectats, no funcionen, no estan ben col·locats. Com a mínim, això que queda, aquests tres focus que es posin en marxa. Després, quan acabin la rampa de pujada, ja completaran l'obra. I l'última cosa és que s'hauria d'instal·lar el braç de llum de la façana de l'edifici d'Arstenbusch, cantonada amb Constitució, que des de fa com dos anys va fer una obra de restauració, va desaparèixer un fanal i l'últim fanal d'Arstenbusch, gairebé a Constitució, pues va desaparèixer. Però queda el cable enrotllat i el registre de connexió. En una passejada de ja fa mesos amb el senyor Miquel Àngel Valdueza, ell mateix va fer una foto, perquè a més està, el punt de llum està on posa carrer Arstenbusch, o sigui, es veu claríssim. Em va dir que ho enviaria a enllumenat públic i d'això ha passat un cert temps i no s'ha aconseguit. A veure si ho podem aconseguir. Gràcies. Molt bé, doncs gràcies. Ara té la paraula el senyor Manuel Barbero. Buenas noches, regidor, conseller, vecinos, vecinas. Soy el padre de una de las víctimas que abusaron de mi hijo, el primero que ha denunciado a Benítez, a este pedrasta que ha abusado de tantísimas y tantísimas víctimas. Primero quiero dar las gracias a todas las personas que desde el distrito de Sants i les Corts, en el pasado pleno, pudieron efectuar la lectura de declaración institucional contra los actos y abusos a menores y contra las libertades y derechos sexuales de los menores. Que desde este distrito solicito que se inste al Gobierno, al Ayuntamiento, que se ponga en conocimiento de dicha declaración institucional a la Asociación de Municipios para que, si procede, se realice la lectura en todos los municipios de Cataluña con el fin de sensibilizar a la sociedad. Que el Gobierno, que inste a la alcaldesa, que soliciten una reunión conjunta con el Gobierno de Cataluña para evaluar lo ocurrido, los protocolos y de que de una vez por todas se dé respuesta a las víctimas.
que el gobierno del ayuntamiento, que es copartícipe con el consorcio de educación, si procede, o sea, que realice, si procede, una sanción ejemplar, si de la investigación que hay en curso se desprende que ha habido una mala praxis por parte de la institución Los Maristas. Quiero decir que no tenemos nada en contra ni de los docentes del centro, ni de sus padres, ni de las criaturas que hay allí, que yo como padre también padezco por las personas que tienen hijos allí y también padezco por los profesores, pero la institución como institución me parece que no lo está haciendo muy bien. Que el regidor inste para que la Casa Gran lea en dicha declaración institucional, que lea dicha declaración institucional de este tipo de actos a los menores. Muchas gracias y buenas noches. Gracias. La señora Mercè Calaceit. Hola, bona nit. Jo ho sento, però faré un monogràfic del metro. És un tema que m'afecta molt de prop i ja porto molt de temps venint a les audiències públiques exposant-ho. És la línia 5. La línia 5, tant el comboi que va cap a una direcció com l'altra, als extrems, és una odissea pujar i baixar del vagó. Tant a la direcció Horta has de pujar un graó molt alt, el primer vagó, i a la direcció Cornellà la gent que baixa de l'últim vagó és com si es tirés a l'aventura, perquè fa un peraltatge que el vagó queda inclinat i aleshores l'espai entre el vagó i l'andana és enorme, a part d'alt. La gent gran és impossible que pugui pujar i baixar bé. Després dels accessos. Jo ja no parlo de l'accés del metro, la línia 5, amb ascensor a la plaça de Sants. No, jo no ho pretenc, ja ni m'ho plantejo, l'ascensor, però sí unes escales mecàniques. Penseu que no hi ha cap sortida de la línia 5 a la plaça de Sants que tingui escales mecàniques. I justament me n'he adonat avui, perquè baixava una nena amb una maleta que pesava més que ella i realment no hi ha ni les escales mecàniques. Les senyores que van amb el cotxet de criatures és també una altra odissea, és carregar amb la criatura i el cotxet a coll, és impossible. O sigui, ja no demano ja ni l'ascensor, sinó, sisplau, unes escales mecàniques. Personal al metro a les estacions. No estem parlant de personal de seguretat. El que demanem és personal de TMB, que si tens alguna incidència no hàgim de ser els clients, o sigui els usuaris, els que haguem de donar explicacions de com funciona treure el bitllet o altres coses que pregunten, no? Cap a on has d'anar, cosa que ha de fer, jo crec, que el personal de TMB, no els usuaris. Per una altra banda, volia posar-vos en coneixement, per si no ho sabeu, que ja els usuaris estem molt cremats amb la vaga encoberta. M'explico. Cada dia, diferents hores, ens trobem que el trajecte, jo poso el meu exemple, són 6 parades i el trajecte que normalment em costa 10 minuts, he arribat a fer-lo en 30. Això no hi ha manera d'excusar-me a la feina. Vull dir, no, es para el metro a estacions aleatòries i sense cap motiu. I dic cap motiu perquè a la línia no n'hi ha cap avaria. El semàfor està en verd i això passa dia sí, dia també. Vull dir, és horrorós. I ja no compto el temps dels leds que posen a Nadal, de que posa 2 minuts d'espera, però aquells 2 minuts es converteixen en 5 perquè cada 10 o 15 segons salta i se t'enredereix. Això no es pot consentir. Funcionava millor el metro els dies de la vaga que no els dies normals. O sigui, en els serveis mínims anava millor que no dies alterns. No, això no ho podem consentir. Després la gent que salta sense pagar. És que semblem que som tontos els que paguem cada dia el bitllet. De debò, està fora de lloc el tema.
I per altra part, sí que es fa, això ja no és el metro, però sí que es nota que no hi ha guàrdia urbana. Vull dir, tens qualsevol problema en el carrer i no et saps a qui adreçar-te. No, no veus la guàrdia urbana, no sé on estan, però al carrer segur que no. Bé, gràcies i bona nit. Gràcies. I per últim, el senyor Josep Plaça. Jo només voldria puntualitzar amb vostè el reglament actual, perquè avui he vist la sorpresa que una senyora ha parlat dues vegades. Llavors, vull saber si això és la facilitat per poder parlar més estona, perquè llavors aniré entregant papers i parlaré l'estona que cregui oportú. Què li sembla a vostè? És correcte o no és correcte això? Li demano a vostè, vostè és la que embarca el temps i la que permet una senyora parlés dues vegades. Vull saber si això ja és correcte o no correcte, perquè ara mateix començo a parlar d'un tema. Per això puc contar. Efectivament, és un frau de llei. És evident que si hi ha un torn de paraules i un número limitat, seria un frau de llei que una persona n'és... Ho ha fet avui una persona, ho ha fet avui. Ho ha fet avui una persona, efectivament, però com que no ho havia advertit, l'he deixat parlar i a vostè també. Pues jo ja no tinc res més a dir perquè jo ja he parlat. Sí, sí, no, té tota la raó. La meva intenció és, abans que acabés, de dir que de cara a la propera audiència no es permetria. El que passa que sí que és cert, sembla que tot el que no estigui prohibit està permès. Jo m'he aixecat i he agafat un paper. No, no, ja ho he vist, ja ho he vist. És evident que amb 5 minuts, que a més 5 minuts ja és un temps suficient per expressar el que es diu, n'hi ha prou, no? Que es pot dir. Per tant, pensava dir-ho abans de finalitzar que seria, ha estat una anormalitat. El que passa que, com que no ho havia advertit, avui ho hem consentit. Bé, doncs, ara el torn de respostes. Sí, la primera qüestió del senyor Graham Thompson, dir-li que quan vostè va fer la queixa a la... Com? Ah, vale. No entén el català. Vale, vale. No tinc cap problema. Cuando usted hizo la queja, la última audiencia, yo me informé de lo que había pasado en relación a su compañera, Xuanxe, ¿no? Y efectivamente, pues hubo, a raíz de que ella murió de un infarto, entraron los servicios de bienestar animal y se encontraron un gato muerto y 23 gatos más. Le estoy explicando la información que a usted también le han remitido, y de esos gatos lo que decía el informe es que no estaban en condiciones higiénicas, de salud, no estaban en una situación de dignidad. Eso es lo que decían, yo no lo digo yo, usted puede estar de acuerdo o no, pero es lo que dice Bienestar Animal, que esos gatos, estos 24 gatos, uno muerto, los otros 23, la mayoría estaban enfermos, con enfermedades infecciosas, y se mandaron al centro de atención de animales para que pudieran ser acogidos por otras personas. Yo pregunté a los funcionarios y ellos dijeron que en ningún momento insultaron ni tuvieron ninguna intención de insultar ni ofender a su compañera. En todo caso, yo transmití lo que usted me dijo a la concejal responsable, que es Janet Sanz. Le dije que había ese malestar por parte de usted, que no le había gustado la carta como estaba redactada, y le pedí que por favor le respondiera. Yo ya, si la regidora no respondió, la concejal no respondió, yo lo siento. O sea, yo ya me disculpé a usted porque usted entendía que le habían faltado el respeto. Yo no, sinceramente, yo no lo veo, pero si usted se siente ofendido, por eso le pedí disculpas en nombre de los funcionarios, aunque ellos no lo ven así, ni no lo sé la concejal, porque yo le mandé un correo. Y por eso le digo que una vez lo tramité a la persona responsable, esperaba que la persona responsable le respondiera a usted. No ha sido así, le vuelvo a lamentar. Y no sé, si quiere dirigirse directamente, me parece que ya lo ha hecho, pero dirigirse directamente a la concejal, ya sabe usted que es Janet Sanz, si quiere, pídale que la carta que usted pide, que le hagan la carta. No sé qué más decirle, ya le he dicho que por mi parte...
ya no tengo ningún problema en pedirle disculpas en nombre de esos funcionarios si usted se siente ofendido por cómo estaba redactada, que no le gustaba a usted las palabras que se utilizaron en esa carta, que ahora mismo no tengo, no me acuerdo cuáles eran. Por tanto, no sé, le vuelvo a insistir, diríjase a Janet Sanz y tenga por hecha la disculpa a través mío, si eso le sirve, o si usted necesita por escrito la disculpa, pues no sé, yo seguiré insistiendo, pero no puedo hacer más. En relació a la, hi ha una sèrie de qüestions que molts de vostès plantegen que són propostes de millora, per exemple les d'Alfredo Martínez, de manteniment, que són coses que moltes, jo crec que ara estem en un procés de participació on s'està plantejant diferents propostes, moltes poden anar precisament a discussió en el PAT, nosaltres les recollim, si no les inclouen vostès ja les incluirem nosaltres com a propostes, i moltes de les qüestions que s'han plantejat, com per exemple les de Just Arribazalaga, no, segurament no ho estic dient bé, però és un nom com un nom basc. Arribazalaga. Doncs, dels fanals, de les llums, intentarem arreglar-les, aquestes qüestions que planteja vostè. Mirem ara serveis tècnics que diu. En relació a la tarima, jo crec que no és una bona idea, bueno, no sé, és com allò de gran jefe que deia el Felipe, això de posar-nos per sobre de la visió, no sé si, jo crec que està bé que estiguem a la mateixa alçada o en tot cas el públic hauria d'estar per sobre, no? Visualment, no sé si això de posar-nos a nosaltres una tarima, a mi personalment no em sembla una bona escenificació de lo que hauria de ser, no? La relació ciutadans electes. En tot cas, bueno, parlem-ho. Si la gent ho veu, pues es pot plantejar, però jo personalment no em sembla una bona opció. Després hi havia altres qüestions. El senyor Barbero, Manuel Barbero, ja vam parlar l'última ocasió. Jo cada cop que el sento parlar a vostè em posa la pell de gallina. I és el que vaig dir l'últim cop, o sigui, té tota la nostra solidaritat, ja sé que va parlar també amb l'alcaldessa. Farem això que vostè diu, de l'Associació de Municipis de Catalunya, ho transmetrem a veure si volen assumir també el que es va aprovar aquí. I bueno, dir-li el que vam dir l'últim cop, que estem a disposició de vostè i per estudiar, jo ja sé que ho estan estudiant els serveis jurídics per si es pot fer algun tipus d'actuació en aquest cas i per tant haurem d'estar a l'espera del que diguin. No tinc més informació, que quan vostè m'ho va dir, jo ja també vaig traslladar la petició seva a serveis jurídics i mirem a veure què es pot fer. Respecte també el que s'està plantejant abans del metro, la Mercè, també en aquest sentit entenem la queixa per una situació que ho estàvem comentant aquí amb la presidenta, no? que és una situació que sí, que és molt evident, que és així com descriu vostè. Aquí, bueno, és el que diem sempre, clar, jo ja sé que això genera una certa impotència perquè aquesta és el districte és l'administració més propera, però hi ha moltes coses que no podem resoldre nosaltres directament, l'únic que podem fer és transmetre la queixa, pressionar, coses que també poden fer vostès, la queixa aquí hauria de dirigir-se a TMB, nosaltres la dirigim, però també si es poden dirigir vostès a TMB, que és com l'empresa responsable del que vostè està explicant, això de la vaga encoberta, tota aquesta qüestió que ha fet de manca de personal, etc. Les obres de la plaça de Sants, és veritat, s'han de fer i ens consta, no? que a part de les resistències de la Generalitat és per el cost que representen, però bueno, no sé, això no ja li dic, no és competència nostra. I no sé, jo no he apuntat res més, si el Joan igual podria respondre, no?, alguna de les qüestions que s'ha plantejat que anaven tenint a veure amb el teu àmbit. Respecte a les preguntes que feia el senyor Alfredo Martínez, ja vam fer la sortida i vam fer la passejada conjuntament amb els tècnics i vam
entomem el tema aquest que diu dels, del pas de vianants al carrer Canalejas, però haurem de parlar amb mobilitat, haurem de parlar-ho també amb TMB, sempre anem a parar al mateix lloc, però haurem de parlar amb mobilitat per veure si poden girar o no poden girar, o els autobusos que veiem que giraven ho feien perquè eren nous els conductors o bé perquè ho feien normalment. Ho estudiarem i ja donarem la, ja donarem la resposta més coherent. No? Respecte a la sortida d'emergència a Antoni Campmany i les, que està cobert de cotxes, doncs, ho tindré en compte, ho tindrem en compte, parlaré amb la tècnica del, del barri, farem fotografies i ho passarem també a seguretat i a mobilitat per veure què és el que es pot fer, perquè realment és un problema greu pel que està plantejant vostè. No? De l'arbrat ja en vam parlar, si les palmeres estan malaltes i, o estan mortes, s'hauran de treure i s'haurà de canviar. L'altre tema és els arbres, que alguns dels arbres s'han plantat i hem d'esperar que creixin, que això ja ho vam parlar-ho i hem de tenir una miqueta de paciència. Però els arbres morts i les palmeres haurem de procurar canviar-les. Això ja ho tindrem també en compte. Més coses. Respecte a Quetzal i aquell espai de Sòlvia, doncs, és una propietat privada, tampoc s'hi pot entrar, aleshores l'únic que pot fer-se, com s'ha dit abans, és en espera o amb la problemàtica aquesta dels mosquits, doncs, de demanar que netegin i ho tinguin en condicions per evitar qualsevol, qualsevol plaga de mosquits en el proper estiu. Del tema, l'últim que era el tema del passatge Badal, doncs, després de tenir les reunions que vam tenir, va sortir un lletrero que estava en venda a l'espai, quan ja més o menys s'havia començat a dissenyar què es podia fer. Estava en venda. Vol dir que el propietari va posar un lletrero dient que allò és propietat seva i estem en aquesta situació. Això és l'últim que podem dir. M'explico. O sigui que si el propietari autoritzés o el propietari no hagués fet cap moviment, hagués pogut fer una intervenció. Però automàticament el propietari va treure un lletrero que aquell espai el posava en venda. La situació és aquesta. I respecte al mur de vegetació, home, puc dir que quan per l'obra que s'està fent de cobriment de les vies s'estudiarà que quedi tot amb una cobertura vegetal, que seria lo lògic. Val. En quant al tema especialment dels ascensors de la línia 5, i de les escales mecàniques. Els ascensors, la Generalitat, no hi ha manera de quan entomi. No, és que per nosaltres és important, perquè amb les escales mecàniques que ho estem estudiant, i ja sé que va molt lent, però és veritat que estem, no dona resposta al problema d'accessibilitat. Llavors, quedaríem a mitges, per dir-ho així. Seria un avantatge, seria un avanç, però quedaria a mitges. Per tant, com que llavors ens és una mica més complicat, però ho tenim damunt de la taula i ho estem estudiant, malgrat que al principi vam dir, ostres, no fem una solució global. Amb el tema, com han comentat, d'alguns metros doncs, que queden com molt separats de l'andana i així, sí que és veritat que aquí nosaltres no tenim res a fer, però sí que el compromís és sempre passar a parlar-ho amb TMB, amb les reunions periòdiques que tenim, perquè ens donin com a mínim una explicació de si és veritat que no es pot fer res o hi ha alguna possibilitat. I a més, entre tots també sempre pensem una miqueta més enllà, encara que a vegades no pugui arribar a bon port. I el tema personal de TMB, sí que aquí nosaltres, com a equip de govern de districte, no tenim res a dir. Per tant, doncs, ja està tot.
Jo volia fer una petita cosa al que ja ha comentat el regidor, el Just. Et volia agrair just aquest llistat de petits dèficits que vas trobar en el barri, en aquest cas, vull dir, el que ens hem trobat amb il·luminàries. Jo no sé si ens planteges aquests petits errors o aquests petits fallos en altres àmbits, però volia recordar que no cal que ens esperem un mes a venir a una audiència pública a dir que hi ha un fanal que no funciona, sinó que hi ha molts altres àmbits per portar-nos aquestes queixes, i potser és més ràpid i molt més fàcil doncs, presentar-ho a la qüestió ciutadana o fer una incidència o fer-nos una trucada, perquè d'aquesta manera podem millorar el carrer i millorar. Vull dir, és que justament avui ho parlàvem amb la gent del carrer Guitart, perquè ells ens comentaven aquestes coses. A vegades vosaltres sou els nostres ulls i en realitat ens feu un favor molt gran, bueno, a nosaltres i a tot el districte, doncs, fent aquests petits reculls, però jo us volia demanar, recordar-vos a tots, que no cal venir aquí per fer-ho, sinó que si realment trobeu com el Just diferents problemes, és tan fàcil com fer una trucada o fer una fotografia i fer-nos-ho arribar, i si realment aquest és un problema que es pugui fàcilment solucionar, doncs ho portarem a terme, simplement això. Molt bé, doncs sembla que amb aquesta intervenció estan totes les respostes que s'han pogut oferir des de la part del govern. De nou agrair-los la seva presència, les seves intervencions, el to amable en la majoria dels casos, i ens veiem doncs, a la propera audiència pública o en el proper plenari aquí en la sede del districte. Gràcies.